La Fiscalia de Tarragona ha obert diligències per investigar l'incendi que hi va haver la setmana passada a l'empresa Global Talca del polígon Riu Clar. Una investigació que també es farà amb l'incident que va passar 3 dies després, quan la pluja va provocar que les restes de l'incendi reaccionessin en forma de monòxid de carboni. En els dos casos es va activar el Pla d'Emergències Químiques, el Pla SACTA, en fase de prealerta. El Ministeri Públic ha decidit obrir aquesta investigació, segons avança el Diari de Tarragona, per un escrit de l'Àrea Central de Medi Ambient dels Mossos d'Esquadra, on s'indicava que hi podria haver indicis d'un delicte contra el medi ambient per part de l'empresa. L'Ajuntament divendres també demanava a la Generalitat que investigués l'empresa.